sol us ofereix el temps. Hola, molt bona nit. Avui ens havia de creuar un front, ho ha fet, un front que havia de donar 4 núvols i també 4 nevades cap al Pirineu, però aquesta tarda s'ha reactivat una miqueta a causa dels vents de llevant que han començat a bufar damunt de la costa, sobretot la costa sud de Girona i també cap a la costa central de Catalunya. Aquests vents de llevant han afavorit que aquest front, que venia amb una miqueta d'aire fred, provoqués algunes precipitacions. No han estat molt importants, però, per exemple, a Mataró, al Maresme, s'han recollit 3 litres per metre quadrat, 2 els que han caigut a Viella, 2 els de Cardedeu, per exemple, i 1 litre tan sols al Turó de l'Home, en forma de neu, això sí, i també 1 litre que ha caigut a Olost de Lluçanès i també a Santa Coloma de Farners. Precipitacions, totes elles bastant febles, però que, com dèiem, han començat a sorgir a partir de mitja tarda aproximadament i han deixat aquestes precipitacions. A la resta del país, un dia bastant ennuvolat i amb vents que han bufat de manera moderada aquest matí fins a primeres hores de la tarda cap a les comarques del sud de Catalunya. Vents, però, que on bufaven amb més insistència eren cap a la Costa Brava, la tramuntana. Ha bufat fins a cops de 70 km per hora. Això podrem veure molt fàcilment allà amb les imatges que ens mostra el satèl·lit Meteosat. Podran comprovar imatges que aquestes són encara de primeres hores d'aquest matí. Tenim aquí aquesta faixa de núvols que a poc anava avançant. I podrem comprovar com anaven avançant les hores del dia i els núvols cada cop eren més importants a tot el que són les comarques de Catalunya. Aquestes taquetes més blanques d'aquí són les que han provocat aquestes precipitacions ara, a mitja tarda. L'evolució futura de tota aquesta nuvolositat serà la següent. De fet, continuaran passant per damunt de Catalunya, però demà ja el front que en aquests moments està justament damunt de Catalunya, traspassant Catalunya, demà a la 1 de la tarda estarà ja ben lluny de nosaltres. Estarà aproximadament cap a Tunísia. Aquest serà el front. I per altra banda, podem observar aquest front d'aquí que de cara al vespre el tindrem una altra vegada damunt nostre. Per tant, aquesta massa de núvols que hi ha cap al Golf de Biscaia té tendència a dirigir-se directament ja cap a Catalunya. Amb tot això, el temps que cal esperar de cara a les properes hores, aquesta nit, en principi, encara podríem tenir algun ruixadet, 4 gotes, coses molt poc importants, però seria una nit més freda i la tendència és que a poc els núvols vagin marxant i la nit es vagi asserenant. El dia es llevarà, però, encara amb alguns núvols cap a les comarques del nord del país i encara els núvols seran bastant importants a tot el que és la Vall d'Aran i vessant nord del Pirineu, en nevades a cotes una miqueta més baixes que les d'avui. Avui nevava aproximadament per damunt dels 900-1.000 metres, demà pot baixar la cota de neu fins als 700 metres aproximadament, però sempre serien fenòmens molt poc importants. Al matí encara tindrem un matí bastant assolellat cap a les comarques del sud i es formaran boirines a totes les comarques de l'interior del país. La tramuntana a poc anirà perdent intensitat, però a primeres hores del dia encara bufarà. Les temperatures una miqueta més baixes. De cara a la tarda, la nuvolositat ja serà present a totes les comarques de Catalunya. Recordin aquella massa de núvols que avançava cap a nosaltres i es podria desprendre alguna precipitació cap a les comarques de Lleida, sobretot cap al Pirineu podrien augmentar una miqueta aquestes nevades, però res, coses molt poc importants. I, per altra banda, cap a les comarques del nord del país també podríem tenir algun ruixadet, però el que diem és això, que no serà ni molt menys una jornada marcada pel mal temps o per les precipitacions. D'això res, però a la tarda puntualment podrien tenir algun ruixat. El vent de tramuntana aniria girant cap a Gregal i aniria perdent intensitat i les temperatures demà una miqueta més baixes. Pel que fa al País Valencià i a les Illes Balears, també s'espera una jornada marcada per la nuvolositat variable i a última hora del dia podria haver-hi alguna feble precipitació cap al nord de les Illes Balears. Tornem a repetir, 4 gotes i mal comptades. I els vents de tramuntana que bufarien tant al mar Balear com també cap al Golf d'Allò, però anirien perdent intensitat i a última hora del dia girarien ja cap a Gregal. Si fem un avanç de previsió pel que fa al continent europeu, doncs cal dir, sembla ser que no disposem d'aquest mapa, haurem per tant ja de parlar de l'avanç de previsió de cara als propers dies. I per dilluns s'espera que la nuvolositat encara estigui present a totes les comarques del país, possibilitat encara d'algun ruixadet poc important cap a les comarques de l'extrem nord i pocs núvols, això sí, núvols més abundants a primeres hores del matí cap a la resta de comarques. Però en general serien un dia bastant més assolellat. Temperatures estables, fredes al matí amb algunes glaçades a primeres hores i un ambient a les hores centrals del dia, podríem dir que fresquet. I ja, de cara a dimarts, cal esperar un dia molt més assolellat, encara amb alguns núvols cap a l'extrem nord i també cap a les comarques de la costa, però també dominaria el sol. En definitiva, ens espera demà una jornada marcada per la nuvolositat variable i, això sí, a última hora del dia es podria desprendre alguna precipitació, però coses molt poc importants. Ara, en aquests moments, aquí ho tenen, la ciutat de Barcelona, una temperatura d'11 graus, una humitat del 73% i una pressió atmosfèrica de 1.013 mil·libars. Tindran més informació meteorològica pocs minuts abans de 1:15 d'aquesta matinada. Bona nit.